Hola, benvinguts i benvingudes al Mètode Bru. En aquest vídeo us ensenyaré què és i com funciona el Mètode Bru. El Mètode Bru està dissenyat per hackejar-nos internament i reprogramar-nos per assolir qualsevol objectiu que ens proposem amb el mínim esforç per arribar a la felicitat autèntica. Bé, suposo que t'estaràs preguntant qui carai soc. Doncs em dic Pol. He tingut molta sort i he pogut estudiar dels millors professors que hi ha actualment de transformació a nivell personal. Per exemple, el Ricardo Eritz, Jordi López, Nicolás Paucar, Josep Mañó-Gil i José Luis Parisé, entre d'altres. Però considero que al final el més important és fins a on arriba la pròpia persona. En el meu cas, totes aquestes persones m'han ajudat molt a transformar-me i a arribar a un punt en què he arribat a una pau profunda i a una felicitat autèntica, que és el que vull ajudar a tothom que sigui possible a arribar a aquest punt. Ja porto més de 12 anys acompanyant a persones en aquest recorregut tan fantàstic perquè les persones puguin assolir l'objectiu que desitgin, resoldre qualsevol conflicte que puguin tenir en la seva vida, ja sigui de salut, ja sigui a nivell emocional, ja sigui a nivell psíquic. I tot ho faig a través del mètode Bru, que són un compendi de tècniques que m'han ensenyat aquestes persones que us he citat i d'altres i que també he averiguat per mi mateix. El factor comú que totes tenen és que són senzilles, molt poderoses i transformen ràpid, que és el que sempre he estat buscant, perquè estem en un moment en què no podem perdre el temps i que les coses han de ser, com jo dic, brutals. I així és com és el mètode Bru. Actualment estic acompanyant a més de 50 persones a través de les teràpies naturals i a través de cursos. Doncs ara sí, comencem a entrar en matèria. Per què funciona el mètode Bru? Bé, hi ha una part que és una gran desconeguda. Segur que totes les persones que t'he citat abans, que són persones que són unes màquines, les persones que m'han ensenyat, que viatgen per tot el món, que quan fan una conferència aglomeren un muntó de gent, però segur que no has sentit mai els seus noms. Per què? Perquè el subconscient és un gran desconegut, o més ben dit, no ens l'han volgut ensenyar, perquè és on tenim el nostre gran potencial. I aquí és on et vinc a mostrar d'on sorgeix això. Fixa't, en aquesta gràfica que tenim aquí on hi ha un iceberg, normalment nosaltres treballem a través del nostre 7%, que és el que som conscients, que ja ho diu aquí, que és del nostre entorn i del nostre comportament, també d'algunes emocions. I tota la resta, tot el que fa que la nostra vida funcioni o que no funcioni, es troba sota d'un vel que es diu el subconscient, inconscient. Jo agruparé, al igual com les persones que m'han ensenyat, no distingiré entre inconscient i subconscient. Tot el que està per sota d'allò que ja no hi tenim el control de forma directa, l'anomenaré subconscient, d'acord? Que està sota la consciència, ja ho diu la paraula. En aquest lloc es troba el nostre 93%. Vol dir que contínuament estem fent servir molt poquet de la nostra capacitat. Bé, ho he dit diverses vegades. I què passaria si fessis servir el 100% de les teves capacitats? Per exemple, hi ha una cosa que les persones, quan ho parlo, no en tenen consciència, de que quasi totes les malalties venen i es generen des del nostre comportament, des de la nostra manera de pensar, des de la nostra manera de fer. Sí que després és una cosa que acaba sent física i que la medicina tradicional es estirpa i ja està. Però la pregunta que ens hauríem de fer tots és des d'on neixen aquestes coses? I l'altra pregunta que jo ho dispensa ja ho està posant d'una manera científica. És, podem recapitular? És a dir, allò que ha generat el cos, podem desfer-ho? La meva resposta amb l'experiència és sí, 100%. El que el cos ha pogut crear, ho pot descrear. I d'això és el que es tracta el mètode Bru. És agafar el control absolut de tu, de totes les teves capacitats. A més,
que quan nosaltres ens programem, de la mateixa manera que com per exemple tens algun succés, et succeeix qualsevol cosa i a partir de llavors et canvia el teu comportament, la teva manera de pensar, com moltes vegades succeeix a través d'un trauma, no? Si t'hi fixes, un cop la teva programació ha canviat, normalment és permanent, no canvia o varia molt poc. Això en principi pot ser una desavantatge quan tu no tens el control sobre el teu subconscient, sobre la teva programació, quan no pots hackejar-te, com dic jo. Però què passa si tu tens el control sobre tu? Si tens la capacitat de hackejar-te i restablir-te com tu desitges? Doncs que passa exactament el mateix. Quan tu la programació està instal·lada, també es manté permanent. Ara comencem a veure els passos que componen el mètode Bru. La primera vegada que vens, en la primera sessió, el primer que hem d'aconseguir és trobar l'objectiu de la sessió. I per fer-ho utilitzo la tècnica hipnòtica, és a dir, la hipnosis. Una de les coses que cal saber és que la hipnosis no és que et quedes adormit, sinó el que succeeix és que baixa les freqüències de la teva ment i et permet accedir i tenir accés al subconscient. Per què treballo a través de la hipnosis? Perquè al llarg del temps me n'he adonat que si treballes des de la consciència és a dir, et mous només per l'estat conscient, és molt difícil ser assertiu en els objectius i aconseguir la felicitat. Perquè de vegades ens pensem que el que hem de resoldre per ser feliços és un problema en concret, però en realitat la persona el que li està succeint és una altra cosa. Et faig un exemple molt senzill que estic fent ajudant una persona actualment que ha vingut per deixar de fumar. Quan hem entrat dintre de l'estat hipnòtic, el seu subconscient li ha dit que realment el seu problema és que té una ferida que es diu abandono i se sent abandonada. I per aquest motiu li és difícil o impossible deixar de fumar, que quan solucioni l'abandono deixarà de fumar. És lògic perquè moltes vegades les dinàmiques que aprenem que són negatives per nosaltres venen generades d'un conflicte intern i simplement allò que fas a fora és la manifestació de lo que tens a dins. I si a dintre estàs ferit, a fora fas coses que et fereixen. Senzill d'entendre. Llavors, per això treballo a través de la hipnosi, perquè és una forma fàcil i ràpida de poder accedir a un estat molt més profund de la consciència i ser assertius, que és lo interessant, que, com veiem aquí una diana, no? Que la fletxa vagi al mig de la diana i que no vagi perduda per les parts exteriors, que potser sí, millores, però no tot el que podries millorar, perquè crec que al final tots volem ser feliços i com abans arribem als nuclis i els transformem, abans arribarem a la felicitat, que al final la felicitat és el nostre estat natural de ser. Mentre no hi som és que tenim conflictes interns i es tracta de resoldre aquests conflictes. Llavors, quan vens la primera sessió, el que fem és, evidentment, m'expliques a nivell conscient en quina situació et trobes, quin és el teu problema, i un cop ja hem esbrinat, anem a entrar en un estat hipnòtic. La hipnosi es fa a través de manipulació, és a dir, es van fent uns exercicis que et van ajudant a relaxar la ment i el cos per baixar a una freqüència molt més lenta de la ment. A quines freqüències? Aquestes que veus aquí. Comencem per la primera, que és la beta, aquesta que podem trobar aquí. L'estat beta és l'estat que solem estar quan estem desperts, quan estem en activitat. Després, a través de la tècnica hipnòtica, podem baixar a un estat alfa. L'estat alfa ja és com quan estem en una meditació, en un estat molt més profund, la ment va més lenta, comencem a tenir espais de silenci i de quietud, i per tant aquí ja podem ser molt més assertius, ja podem arribar a informació que normalment ja no hi arribem, de forma conscient. Estem en molt més contacte amb el subconscient. Però la freqüència, per mi, més interessant és la teta. L'estat teta ja sí que és un estat pròxim a la son, encara som conscients, perquè la hipnosi sempre som conscients. Al moment que perds la consciència ja no té cap sentit, la persona està dormint i per tant ja no pot fer l'exercici, per tant no ens interessa.
Llavors, quan arribem a un estat teta, la persona està molt connectada al subconscient i, per tant, pot accedir a l'arrel dels seus problemes i veure'ls amb claredat, veure tots els matisos. I el bo que té el subconscient és que et parla d'una forma molt clara. Quins objectius podem fer o en què ens pot ajudar el mètode Bru? He posat uns exemples perquè, com que podem fer moltes coses, així ho podem veure de forma gràfica. Problemes que puguem tenir a nivell psicològic. És a dir, tot allò que aniries al psicòleg es pot treballar amb el mètode Bru i, a més és que és infinitament molt més ràpid i efectiu. Després, totes les coses que podem tenir problemes emocionals. Moltes vegades ens podem sentir que hi ha emocions, no?, que es desperten repetidament o inclús que ens posseeixen, és a dir, que perds el control de la persona que ets quan s'activa aquella emoció. Doncs és molt efectiu el mètode Bru en aquests aspectes. Després, qualsevol cosa de salut, problemes de salut, qualsevol mena de problema de salut et pot ajudar el mètode Bru. Dolors crònics, aquells dolors que te'ls han mirat per la dreta, per l'esquerra, no se sap què passa, tot està bé. El mètode Bru és molt efectiu en això. Dolors aguts, quan per exemple ens hem trencat alguna part del nostre cos o tenim alguna part, per exemple hi ha una cosa que fa molt mal que és les pedres en el ronyó, qualsevol malaltia que ens estigui generant un dolor molt intens i que no es pot fer res amb allò i ja estàs en un moment que és segur treure el dolor, llavors es pot treure el dolor. També es pot treballar en nens i bebès. Els nens i els bebès és una cosa fantàstica, igual que els animals, perquè el resultat es veu quasi bé immediat. Com que són éssers que no estan encara massa programats, llavors el canvi és quasi immediat. Aquesta part d'aquí, que són treballar amb bebès, animals, cases, negocis o objectes, es fa connectant-te amb aquella cosa. És a dir, es fa a distància. Jo, per exemple, vull treballar, vull ajudar el meu gos perquè, per exemple, està patint ansietat, doncs jo em connecto amb el meu animal i un cop estic connectat faig el treball amb mi i aquest treball se li està fent a l'animal. A més, com que amb els animals es nota quasi bé a l'instant, és molt visual veure com es genera aquesta connexió, ja que és una cosa que a molts ens pot sorprendre, que ens puguem connectar amb una altra persona, treballar-la a distància i estar generant canvis en el seu subconscient. Doncs sí, és possible i és molt efectiu. Un cop ja hem averiguat l'objectiu i sabem el que hem de transformar en nosaltres, hem de poder accedir al subconscient per averiguar la informació que hi ha en el subconscient per poder-la transformar. I per fer-ho, faig servir la tècnica de la kinesiologia. La kinesiologia ens facilita un moviment inconscient en el cos que ens dona dues respostes possibles, un sí o un no, o una resposta afirmativa o una resposta negativa. Potser de la kinesiologia el que més coneixes és l'ús del pèndol, però jo el que més utilitzo és una tècnica que es diu el test muscular, que es fa estant completament dret, és molt visual, és molt fàcil, és una de les tècniques més fàcils. I per què m'interessa utilitzar la kinesiologia i no una altra tècnica com podria ser la hipnosi, que també podria ser molt vàlida? Perquè a través del test muscular el poder el tenim nosaltres i no necessites a ningú extern per poder accedir a la informació del subconscient. I a més que estàs completament conscient, i el qual això és molt bo per poder-te adonar de la informació que arribes. També és molt important que ho puguis fer tu, perquè veuràs que mentre estem fent el treball hi haurà alguns exercicis que segurament els hauràs de fer a casa. I és important que tu puguis accedir al subconscient quan estiguis a casa sense la necessitat de ningú que t'ajudi a entrar en qualsevol estat per poder fer el treball, sinó que ho puguis fer tu de forma immediata i de forma molt fàcil. A banda d'això, un cop coneixes aquest moviment i el tens ja com per mà, és una cosa superpotent que la pots utilitzar en qualsevol moment, com per exemple per averiguar coses dintre del teu subconscient. Com jo moltes vegades, per exemple, utilitzo si hi ha algun moment en algun dia que em noto estrany o que m'està succeint alguna cosa que jo no comprenc, doncs vaig a buscar la informació dintre del meu subconscient, em faig preguntes fins que aconsegueixo entendre el que m'està passant i així poder-ho resoldre.
Un cop ja sabem com el nostre cos ens respon, dient sí i dient no, la primera informació que anem a buscar en el subconscient són proteccions subconscients. Què són les proteccions subconscients? Les proteccions subconscients estan generades perquè no puguem accedir a certa informació. És com aquesta foto que estem veient aquí, vale? Que aquí hi ha la persona, imagina que aquesta persona vol veure la informació que hi ha a l'altre cantó. Evidentment, aquesta persona ara no pot accedir a aquesta informació perquè hi ha aquest mur. Doncs les proteccions subconscients són aquests murs que hem de poder treure per poder accedir de forma lliure a tota la informació i així transformar-nos completament. Per què es generen aquestes proteccions subconscients? Perquè tenen sentit de que es generin. Imagina't que tu, per exemple, quan eres petita, succeeix qualsevol succés que és tan intens que tu no tens les eines ni les capacitats per poder resoldre aquell conflicte en aquell moment. Llavors el subconscient l'encapsula, el que fa que tu deixis de veure aquell problema, l'enterres. Segur que tens algun d'aquests records que no recordes i que saps que són dolorosos. Ho fa el subconscient per protegir-te. Però després arribem a una edat adulta o volem aconseguir un objectiu com ho estem fent aquí i és necessari treballar, per exemple, el trauma. Llavors és necessari desprotegir-lo per poder-hi accedir i transformar-lo. Si es fa d'aquesta manera, és completament segur fer aquesta transformació perquè tenim les eines i perquè ho podem transformar. Aquests programes subconscients que anem a buscar són dispositius energètics de limitació sensorial. Això és un dispositiu que el que fa és que ens limita poder sentir i, per tant, si no sents, no pots accedir a la informació. Una altra programació és la programació alarmista. La programació alarmista el que fa és que ens genera un estat d'alerta. Imagina't que tu vols accedir a la informació d'un record concret i quan tu hi accedeixes, perquè això són com si toquessis una tecla en concret, quan tu toques aquella tecla, el teu cos entra en alerta. Si tu mai has entrat en alerta, si t'hi fixes, l'estat d'alerta el que et fa és que et col·lapsa. I el col·lapsar-te és com si et bloquegessis, per tant, t'impedeix accedir a aquesta informació que està sota aquest programa alarmista. Després també hi ha les mantes d'invisibilitat. Invisibilitzen aquella informació perquè no la puguis veure i també no hi puguis accedir. I per últim, hi ha els escuts de protecció. Imagina't que fora com aquest mur, no? Que genera un escut de protecció al voltant d'aquella informació perquè no hi puguis accedir o et sigui més difícil. Llavors, el primer que fem és treure aquests programes que ens impedeixen arribar a la informació de forma lliure. Un cop hem eliminat les proteccions subconscients, és el moment d'eliminar les energies negatives externes. Potser les coneixes més com a neteges energètiques. Són 18 elements que sobretot es treballen a nivell xamànic. Com podem saber si estem influenciats per energies negatives externes? Bé, de vegades quasi que no ens n'adonem, però sí que hi ha certs símptomes que ens poden dir que estem sent afectats per aquestes energies. Sobretot aquestes energies el que ens genera són pensaments recurrents negatius i ens connecten molt a sentiments com la por, la tristesa, la ràbia i la culpa. Això en els casos més dèbils. Sobretot és la sensació de que tens sentiments que ben bé no tens cap motiu per tenir-los, perquè tota la teva vida està bé, però tens uns sentiments i uns pensaments que no van acord amb el que és la teva vida. Normalment són proporcionats per les energies negatives externes. També moltes vegades el que ens fan és tenir mals somnis. Sobretot he ajudat a molts nens i nenes que quan dormen tenen somnis recurrents negatius i llavors al fer-li la neteja d'energies negatives se'ls en va aquests somnis i dormen amb normalitat. També de vegades ens poden produir insomni o que et llevis sempre a una hora determinada. Això és molt comú i molt freqüent en les energies negatives externes. Això són com les parts que influencien amb menys intensitat. Després hi ha altres casos que aquestes energies influencien molt a la persona. Solen ser persones que estan sent tractades per psiquiatres.
I, per exemple, l'última persona que vaig ajudar era una persona que tenia brot psicòtic i un cop li vaig fer la neteja d'energies negatives externes, ja va començar a sortir dels brots psicòtics i a trobar-se normal. Una vegada hem aconseguit eliminar totes aquestes energies negatives externes, amb el mètode Bru poso unes immunitats que el que fan és fer-nos immunes per sempre a aquestes energies i aquests atacs energètics, el qual, un cop tinguis aquesta immunitat, pots anar ben tranquil per la vida perquè ja no tornaràs a veure't afectat per aquestes coses. I això també facilita que la primera vegada que fas el mètode Bru sí que és més llarg perquè hem de tractar aquests 18 punts de les energies negatives externes, però un cop ja ho hem tractat per primera vegada i hem posat les immunitats, el més comú és que ja no s'hagi de tractar mai més perquè la immunitat te'ls va eliminant. Si en algun moment vas en algun lloc o estàs al costat d'una persona o reps algun atac d'aquests d'energies negatives externes, la immunitat el que fa és que l'elimina, el qual sempre et manté net o neta. I llavors només hem de fer els programes que tens en el subconscient que veurem més endavant. Una altra de les coses que es tracta amb el mètode Bru són les connexions, que està format per 8 elements. Aquestes connexions, que potser ho coneixes més com a vincles energètics, connexions energètiques, són coses que ens connecten de mi cap a una altra persona o cap a una altra cosa. I a través d'aquests vincles, d'aquestes connexions, ens poden passar 3 coses. Una és que a l'estar connectat estic sentint sensacions i coses que són de l'altra persona, que no són meves, i per ressonància estic sentint coses que no hauria de sentir. Una altra de les coses que ens pot passar és que el vincle que tinc amb aquesta cosa o persona està desharmonitzat, no està equilibrat i s'hagi d'equilibrar. I una altra de les coses que ens pot passar és que no tingui cap vincle i per poder assolir l'objectiu necessito aquest vincle i llavors s'ha de generar i crear. Un altre dels apartats que fem amb el mètode és els elements de l'esperit i de l'ànima. Aquests són aquells programes que estan dintre del nostre subconscient i que són personals, és a dir, que sí, estan dintre nostre. Fins ara havíem fet coses que estaven o a fora de nosaltres o en contacte amb nosaltres però venien de l'exterior. Ara ja aquests programes sí que són completament interns, vol dir que estan dintre del nostre subconscient i són 21 elements. Dels més importants són els traumes i els bloquejos emocionals. Aquest apartat en gran part està basat en les emocions, però hi ha moltes d'altres coses que no tenen res a veure amb les emocions. A mi personalment és la part que més m'agrada perquè es nota molt que t'estàs treballant a tu mateix interiorment. Dintre d'aquest bloc de l'esperit i de l'ànima també treballem les memòries energètiques. Són 5 elements els que treballem, que normalment se sol treballar, per exemple, en el Reiki, que és l'alineació de tots els nostres xacres, l'alineació de l'estructura de tota la nostra energia, l'eliminació de bloquejos energètics i etc. perquè la nostra energia estigui completament harmonitzada. L'últim apartat que es treballa amb el mètode Bru són les creences. Tant les creences com els elements de l'esperit i de l'ànima per mi són les parts més importants que composen el mètode Bru i les creences són per reprogramar la ment. Perquè què hem estat fent fins ara? Anar buidant, és a dir, netejant tot el nostre subconscient. Un cop està net el subconscient, el qual ja tenim via lliure per ser el que nosaltres desitgem, ens falta agafar les noves actituds, les noves formes de pensar, d'actuar i de fer. I aquí està el gran secret, les creences. A través de les creences ens programem perquè sigui molt senzill arribar al nostre objectiu. De fet, és tan senzill que moltes vegades no et dones compte de que has canviat. Jo, de fet, moltes vegades he de mirar enrere i recordar com era per saber com ha sigut el meu canvi. Perquè realment us puc jurar que no me'n dono compte i ja estic executant el nou canvi. I aquí és la clau de tot. Per això mètode Bru és un gran secret, perquè neix des del meu interior. Jo no m'he d'esforçar per canviar, és algo que neix innat. Si jo reprogramo la meva ment i estic programat per fer el que jo desitgi, el que jo m'hagi programat,
Allò em surt de dintre, em surt innat. De la mateixa manera que davant de qualsevol aconteixement t'enfades i crides, això és una cosa innata, no t'has d'esforçar per fer-ho. Surt de dintre perquè és una programació que tens en l'interior. Doncs quan ens programem amb el mètode Bru passa exactament el mateix però en positiu. Jo no m'he d'esforçar per tindre aquella actitud que fins ara no tenia. Per exemple, si era una persona poruca i em programo per tindre confiança i seguretat, em veuré en situacions on abans tenia por, ara actuant amb seguretat i confiança. I no m'hauré d'esforçar per ser així, perquè m'he programat perquè sigui així. I aquesta per mi és la gràcia de tot això, que no t'hagis d'esforçar. Perquè fins ara jo tot el que havia treballat en mi, a través de moltes altres tècniques, t'ajudaven a millorar, però jo m'havia d'esforçar molt a través de la consciència, estar molt pendent de lo que feia i molt meditatiu per poder anar canviant les coses de la meva vida. Des de que vaig entendre com funcionava la nostra ment, com funcionem, bàsicament, a nivell mental, i vaig poder veure que nosaltres no ens esforcem, és a dir, el subconscient no s'esforça per activar els programes interns i actuar de la manera que actua. Ho fa de forma automàtica i natural. Per això vaig voler buscar un sistema que pogués funcionar de la mateixa manera, però ara de la manera que jo li dic. És a dir, sóc un ordinador, jo em programo, jo desitjo com vull viure, com vull ser. Per mi això és el gran poder que tenim a les nostres mans i ho podem fer a través del mètode Bru. El preu de cada sessió que fem amb el mètode Bru és de 50 euros. La durada de cada sessió és entre 1 hora i hora 30. La quantitat de sessions que necessitaràs fer per aconseguir l'objectiu, això no ho puc saber perquè el procés és molt personal. Llavors hi ha persones que són molt ràpides i que tenen pocs elements a transformar. Aquestes persones van molt ràpid. Però hi ha persones que són lentes i, per exemple, tenen molts elements que netejar. Clar, llavors es necessita molt més temps. I jo no puc saber, fins que no estem treballant, no es veu la velocitat i els elements que hi ha. Llavors, per cada persona és molt particular. Sí que al llarg del temps d'ajudar moltes persones he vist que la mitja està en 4 sessions. El mètode Bru es pot fer de forma presencial en el meu espai, que està a Igualada. També ho podem fer en videoconferència, per si estàs lluny, també perquè de vegades faig a persones que estan lluny, estan en altres països, i per tant ho fem en videoconferència. En la videoconferència treballem els dos, és a dir, jo et dono tots els elements que necessites per poder-ho fer, et vaig guiant, si hi ha alguna cosa que no pots fer, em connecto a tu i jo la faig per tu. És a dir, ho anem treballant conjuntament. I després també hi ha completament a distància. Completament a distància és simplement que fem una primera reunió per poder definir quin és l'objectiu que anem a programar en el teu subconscient, i un cop ja sabem l'objectiu, llavors jo em connecto a distància amb tu i faig tot el treball jo per tu a través d'aquesta connexió subconscient. Si encara t'ha quedat algun dubte, pots fer-ho. A baix de tot de la meva pàgina web veuràs que hi ha un botonet que et dirigeix al WhatsApp per poder parlar directament amb mi i així resoldre qualsevol dubte. I també, si vols ja demanar la teva sessió, simplement també vas al mateix botonet, cliques allà i ens comuniquem a través de via WhatsApp per poder agendar ja la primera sessió i així començar aquest treball tan meravellós que et pot dur al lloc on tu vols. És molt important que vivim com nosaltres desitgem i no d'una altra manera. I per altra banda també és molt important saber que no cal patir en la vida. La vida no està per patir, com ens deien els avis, ni que s'ha de sofrir ni que t'has d'esforçar moltíssim per aconseguir les coses que vols. Això no funciona així. El subconscient no funciona així. És tot el contrari. T'has de programar per poder assolir tot el que desitges i així sí que és fàcil. I a més que vius a gust la vida. Jo personalment decideixo viure la vida des del plaer, des de l'amor, des de la facilitat, com ho fan els animals, com ho fa la resta de la naturalesa.
No se sol esforçar per fer les coses, surten de forma innata. Així som nosaltres, així és com hauríem de funcionar. El que passa és que la societat, de la forma en què vivim, ens hem desorientat una miqueta, estem perduts i necessitem una reprogramació per tornar a trobar l'ordre en nosaltres. I això és el que ens ajuda a fer el mètode Bru. I per tant t'invito a que ho facis ja i que no ho deixis per un altre dia, que sé que moltes persones, a mi també m'havia passat, que deixes les coses per ja ho faré i vas malvivint o vas tirant, però per mi, des del meu punt de vista, no és la manera. És molt més fàcil viure com realment volem, decidir-te i començar a canviar. Pensa que es pot canviar qualsevol aspecte de la teva vida. Allò que no està funcionant en la teva vida, canvia-ho. Fes-ho d'una forma, és a dir, canvia-ho a una forma amable i viuràs molt millor. Moltes gràcies per haver arribat fins aquí i haver donat un temps meravellós de la teva vida escoltant-me. I també vull agrair a totes les persones que han posat la confiança en mi perquè els ajudi i els guiï a transformar la vida per tenir la vida que desitgen. A tots i a totes, moltes gràcies i una abraçada ben forta. Ens veiem fent el mètode Bru.